escut. Este esquelet ja pot anar a l'escola. Ossets, aprèn a seure sense desmuntar-se. Ui, què és això? Són persones futbolistes. Pare, mare, vull ser esquelet amb carn futbolista. Què dius? Quin disgust! Què és aquest soroll? Va escoltar darrere d'un mur persones jugant a futbol. Hola, vull jugar a futbol. Per a jugar necessites unes sapatilles I unes calces. Es deixarem les meues. Xuta fort! He fet un xut bestial. Ai, pobre! Com t'has fet això? Jo vull ser futbolista. Aquest esquelet és molt cabut. El convenceren de que no podia ser persona, però no pogueren llevar-li la idea de ser futbolista. Això sí!